després d'haver escoltat i llegit i reflectit molt sobre el Joaquim de Belé, el Quevedo, era evident que un sonet o un poema sobre Roma, d'alguna manera, sobretot el sonet que a mi m'encanta, m'interessa moltíssim, doncs l'havia de fer i aquest és el que he volgut dedicar a Roma, però també mirant de reull aquests extraordinaris grans poetes. Sortir de nit a passejar per Roma, cercant distret les restes d'un tresor, posar-li a l'esperit un punt i coma, fent llum a l'esbufec del nostre cor. Els set turons amaguen una poma, a dintre plena d'art, a fora d'or. Com deien els antics, no és pas cap broma. Es veu primer de jorn, després es mor. Artistes, cortesanes, setial de papes infal·libles i dimonis. Aquests són els actors, gent prou capdalt, esdevinguts perennes testimonis. Roma, caput mundi del bé i del mal, com Ròmul Lluaràs, folls matrimonis.